L'1 de gener comença un any nou, no? L'any civil que entenem, però a nivell litúrgic l'any comença una mica abans, i concretament enguany comença l'1 de desembre, que són les 4 setmanes anteriors al Nadal. Aquest temps litúrgic li anomenem d'Advent. Per explicar-vos una mica en què consisteix aquest temps litúrgic i situar-nos en el començament de l'any i situar-nos pràcticament ja en el Nadal, hem convidat a mossèn Jaume Borés, que és el delegat de litúrgia, i els liturgistes això ho saben tot. Intentem saber-ho i sobretot poder-ho explicar i que s'entengui. Molt bé. Temps d'Advent. Quin sentit té temps d'Advent? Per què serveix? Per què la paraula Advent? Sí. A veure, el temps d'Advent és aquest, com has dit molt bé, aquestes setmanes prèvies al Nadal, en concret 4, no són mai 4 setmanes, perquè el Nadal no és el diumenge, però 3 setmanes i el que queda fins al dia de Nadal. Aquest any comença el 1 de desembre, que és el primer diumenge d'Advent. Aquesta paraula. Fixeu-vos que hem acabat l'any litúrgic i hem parlat doncs, en les lectures del final de l'any litúrgic, se'ns parlava del retorn del Senyor, de la vinguda del Senyor. I va ser precisament aquest fet, el fet de recordar la vinguda última del Senyor, l'Adventus Domini, Adventus, el que ha donat nom a aquest temps. Adventus vol dir vinguda, i l'Advent doncs, és això, el temps de la vinguda del Senyor. El que passa que aquest temps doncs, té com 2 característiques. La vinguda última del Senyor, que vindrà a la fi dels temps, però la vinguda primera, quan va néixer a Betlem, i per això prepara per al Nadal, perquè la vinguda primera doncs, va ser aquesta. I entremig què hi tenim? Doncs el temps en què estem nosaltres, i que també d'alguna manera rebem el Senyor que ve a cada un a la nostra vida, i que doncs, això ens ajuda per recordant la primera vinguda, preparant l'última, doncs nosaltres acollim el Senyor que ve, Advent. Si anem a les celebracions litúrgiques dels diumenges a l'Eucaristia, ja se'ns parla de l'Advent, les lectures en parlen de l'Advent, el ritus ja parla de l'Advent i tracta l'Advent com ha de ser, els ciris, tot plegat. Però si un vol viure l'Advent, a més de la celebració litúrgica a casa seva, com hem de viure l'Advent? A nivell personal, com ens hem d'implicar amb el temps d'Advent? Bé, esclar, a nivell personal cada un s'ho fa doncs, a la seva manera. Jo li aconsellaria 2 coses. Una seria, doncs, per exemple, agafar el llibre de la litúrgia de les hores i en les pregàries d'aquest temps d'Advent doncs, que venen molt marcades precisament per aquesta temàtica, no? De la vinguda del Senyor, de preparar-se, d'estar a punt, de vetllar. I l'altra seria, doncs, senzillament agafant els evangelis de la infància de Jesús, per exemple. Sobretot l'Evangeli de Sant Mateu i l'Evangeli de Sant Lluc, i també el de Sant Marc, però no tant, i el de Sant Joan tampoc, però sobretot aquests 2, doncs, llegir els evangelis de la infància. També podríem fer una lectura del profeta Isaïes. Són lectures que ens ajuden a entrar precisament en aquesta dinàmica de dir aquest Senyor que va venir i que va ensenyar-nos doncs, una doctrina que està a l'Evangeli, tornarà. I com que tornarà, hem d'estar a punt. I estar a punt vol dir vigilància, vetllar, tenir els llums encesos, tenir l'ànima preparada, estar a punt. Això és l'Advent, és això. Hi ha unes figures típiques de l'Advent, no? Figures bíbliques. Les típiques, segons la litúrgia, doncs són 3 pràcticament. La primera, el profeta Isaïes, que en el seu llibre doncs, ens ensenya com se prepara la vinguda del Senyor. En el segon personatge, Sant Joan Baptista, el precursor, que anuncia precisament la vinguda imminent del Senyor i l'ensenya, mireu l'anyell de Déu, no? I la tercera és la Mare de Déu que, com a mare, espera la vinguda del seu fill. Un cop ha rebut l'anunciació de l'àngel, doncs ella es posa en estat d'acollir, ja abans ella estava preparada, diguem, precisament aquest any, en l'Advent d'aquest any, el segon diumenge, celebrarem la festa de la Puríssima, de la Immaculada Concepció, que és la preparació radical de Maria per ser Mare de Déu, tan radical que no comença amb el seu naixement, sinó ja abans, 9 mesos abans, en la Immaculada Concepció, és a dir, que neix pura de tot pecat, fins i tot del pecat original, segons confessem en la fe de l'Església. Portem unes setmanes que els evangelis són un tant apocalíptics, ho són el llibre de l'Apocalipsis, però d'alguna forma, clar, no ens espanten, perquè donen la sortida esperançada d'una nova vida, no? I per tant lliga amb l'Advent, que és esperança cap al Nadal, amb aquesta primera vinguda que dèiem del Senyor. Sí, el llenguatge apocalíptic és un llenguatge doncs, que pot ser tremabund, pot ser por, però també és un llenguatge que esperona,
perquè si t'adverteixen que si vas per aquest camí aniràs bé, però si vas per aquest camí aniràs malament, doncs el que has de procurar és això, buscar el bon camí, aquell que porta la salvació, no el que porta la desgràcia. I per tant, en aquest sentit, doncs, que ens adverteixin i amb paraules fortes i amb imatges contundents, doncs ens ajuda precisament a encarrilar-nos bé. La corona d'Advent, això d'on ve? A veure, això és un costum, pel que jo Això és una tradició, sí, no? és un costum casolà, no litúrgic, del món centreeuropeu. És una cosa que es feia a les famílies, a les cases, així com nosaltres tenim el costum de muntar el pessebre, que no dic que allà no el tinguin, però precisament per preparar el pessebre a les cases feia aquesta corona amb 4 ciris que se n'encenia, o s'encén, perquè això es fa a moltes cases, i també ara a moltes esglésies. A cada setmana s'encén un dels ciris, i que la primera setmana un, la segona 2, l'altra 3 i l'última 4, i acaba aquella corona posant-se en el pessebre el dia de Nadal, la nit de Nadal, la vetlla. I això és el costum aquest que després doncs, aquí a casa nostra l'ha popularitzat el Centre de Pastoral Litúrgica i doncs pràcticament... Ara no hi ha església pràcticament... No sé que hi hagi alguna església que no es faci, però sempre hi ha d'haver alguna... Però no és cap cosa litúrgica, és una cosa popular, com tantes altres coses hi ha, el mateix pessebre. Mossèn Joan, moltes gràcies per haver vingut a parlar una mica de l'Advent, a situar-nos en aquest temps litúrgic que comença ara i que ens obre camí d'un nou any i desitjar que també, no sé, que vostè amb esperança visqui aquesta primera vinguda del Senyor. En mossèn Joan, si m'ho permeten jo, i tots vostès.